Estem així a la porta del Col·legi de Benifairó de les Valls, en la porta del col·legi on l'altre dia, el passat dia 31 de maig, tal com vam fer en nota de premsa, el xiquet Hugo se va tallar els dos braços caient un cristall. Com podeu comprovar, este col·legi és de fa vora 50 anys, el col·legi públic l'Ermita de Benifairó, i en aquest col·legi el que està demanant tant la família com els veïns és, ara anem a gravar des de fora unes imatges i veureu com la seguretat dels menors no està garantida en cap moment. Així mateix estem veient portes rovellades, que ara traurem imatges, i cristalls que no són de seguretat, el qual en aquest col·legi infantil i de primària no reunís en cap moment les condicions de seguretat mínimes perquè puguen estar en condicions segures els menors. Aquestes són les imatges del col·legi l'Ermita, el col·legi públic l'Ermita de Benifairó de les Valls. Podeu veure els cristalls dels anys 70 que volem 80. Des davant és, per una banda, denunciar l'abandó institucional a lo llarg de molts anys i des de primer en l'època del PP i després ara en l'època del tripartit, i que les inversions no arriben als col·legis. Com podeu comprovar en les imatges, la part baixa de les portes estan rovellades, unes portes que més bé podien ser d'un establiment dels anys 60-70. Estem en la porta trasera del Col·legi de Benifairó de les Valls, on nosaltres farem públic esta setmana la pèssima situació de les instal·lacions del col·legi, en la qual els menors en un perill que estiguen jugant i estiguen així acudint tant els nanos d'infantil com els de primària. Ara anem a veure també les rodalies. Davant tenim un parc i al costat mateix de la porta tenim una seca i un forat en qual ara gravarem que qualsevol xiquet pot clavar directament una cama. L'únic que li demanem al conseller Vicent Marsals és que els col·legis són per invertir, que pensen les persones i pensen els xiquets, que esta setmana va ser Hugo i un altre xiquet també se va obrir un poquet el cap en un forat del pati, i l'únic que volem és que este col·legi per fi tinga les inversions necessàries i que els nanos puguen estar en pau i en tranquil·litat, en condicions de seguretat. Everything dances.